Pues aquí és on dormíem, jo el primer sol abans de tenir a la Laica. Vale? Jo pujava, abans d'arribar a la porta, pujava més cap aquí, i aquí tenia el cap. Aquí tenia el cap i aquí era el munyit. I pujava els cartons i cada nit venia aquí a dormir. I aquí estic, aquí a la meva casa, amb la meva gosseta. Un altre dia cada dia allà distrem una mica, perquè fa un mes que he perdut a la meva esparella. Fa un mes que l'he perdut. I ara, doncs, pues, jo vaig altre dia per això, a distrem una mica i ja no penso tant, saps? I és la rutina meva cada dia. Jo cada dia quan m'aixeco, obro les cortines, li dono un bon dia a la meva nena i esmorzar i després cap al tri. Menja com una. Després per la tarda una altra vegada, que sí, cada dia. Què has dit, Jordi? Què has dit, tu? Tu que ets així? Ets jo l'eminí. T'agrada el teu papà. Ara anem per la calle, vale? Ara se'l deu a... Haga tus cosas, si no, ¿qué? Buenos días, hombre. Buenas tardes, ¿no? Eso es el cuidado. Eso lo mío, cuidado. Y entonces, yo he hecho hasta ahí al parking, allá en la entrada al parking y tal. Nunca había venido, el primer que había venido. Em va dir, oye, ¿dónde guardas las cosas? Digo, yo voy ahí en las redes y tal, cuando voy y tal. Dice, pues a partir de mañana las dejas aquí abajo. ¿Crees en cada cuadrada de Dios qué? Aixecava i baixava baix a les plataformes de baix del pàrquing, on baixaven els cotxes, però això és un pàrquing automàtic. I baixava a baixar la primera planta i ja esmorzava, descansava, em posava el mòbil, amb el wifi d'allà, i a veure, pel·lícules, tu. Muy orgulloso me siento con eso. Era mi niña encima mío. Es lo mejor que me ha hecho en mi vida, ¿verdad? Es mereixia una ajuda o com a mínim una deferència per humanitàriament parlant, per un tema de situació personal de vida al carrer. Jo t'agraeixo molt per el que m'has fet, m'has ajudat, ens hem ajudat mútuament. I si vols algun cop de moto, jo saps que estic per el que faci falta. Ja te l'estimo molt. Vale. Saps que la meva mà, sempre que pugui... I la meva igual. La tindràs. Sí, igual que la meva. La tindràs. Igual que la meva. Yeah! Vámonos! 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 Vinga, gràcies!